Ningú no estava preparat per fer front a una crisi com aquesta i els mitjans de comunicació tampoc. Just abans del confinament vaig parlar amb un periodista de Ràdio 4 i el que em va dir aquesta persona va ser: això és pitjor que el dia 11S. Els manuals disponibles sobre com s'ha de gestionar la comunicació en una situació de crisi s'han quedat curts. Recomanacions com aquella que deia no s'ha d'amagar el problema, en aquest cas era una recomanació gairebé ridícula. Però és evident que la informació és important i a l'hora d'avaluar la feina que estan fent els i les periodistes i els mitjans de comunicació en general s'ha de tenir molt en compte la complexitat de la situació. Com transmetre calma si alhora s'ha d'explicar una situació tan dramàtica com la que estem vivint? Com es pot defugir d'un discurs alarmista quan les persones estem tancades a casa ja més de dues setmanes? Els mitjans han de transmetre discursos diferents, han de transmetre, per una banda, tota la informació relacionada amb la gestió, les gestions que s'estan fent des de les administracions. Han d'informar sobre la situació que estan patint els ciutadans i les ciutadanes. Han d'explicar també què està passant als centres sanitaris amb les persones que es troben fer front a la crisi en primera línia. I tots aquests discursos estan fets des de perspectives, des de vivències, des de mirades diferents i moltes vegades són contradictoris. I aquestes contradiccions són difícils d'explicar. No obstant, podem trobar punts positius pel que fa a l'evolució del tractament de la crisi del coronavirus als mitjans. Per exemple, quan veiem que cada vegada es dona més veu als metges i a les persones, als equips d'investigació que estan investigant tractaments i vacunes. De la mateixa manera, també estem veient que cada vegada estem més cura sobre la privacitat de les persones que poden estar malaltes i ara ja és més habitual, per exemple, veure imatges pixelades de persones que s'estan fent la prova. Però en termes generals, podem veure que hi ha aspectes que no s'han millorat. Destacaríem uns quants. Ens crida molt l'atenció l'ús del llenguatge bèl·lic. Per exemple, aquest matí he sentit una notícia sobre la situació als Estats Units i, sorprenentment, allà s'ha fet una comparació dels morts amb els morts a la guerra del Vietnam. També em crida molt l'atenció, per la falta d'ètica que això implica, l'aprofitament per part de determinats partits polítics de la situació per criticar els seus partits opositors. Probablement faltarà o es necessitarà que passi més temps perquè els mitjans de comunicació puguin explicar de manera més correcta com hem arribat fins aquí, en el sentit de que teníem un sistema sanitari preparat. Evidentment, aquesta situació és una situació excepcional que ningú no l'esperava, però hauríem de reflexionar més o de tenir més informació sobre com tota la crisi econòmica prèvia, com totes les retallades prèvies han acabat afectant d'alguna manera en la manera en què hem hagut de fer front a aquesta situació. Sobre el consum, es recomana no estar pendent contínuament d'aquesta informació i és una recomanació bona en el sentit que això només genera ansietat i més estrès. Però també esperem que aviat els mitjans de comunicació puguin donar notícies positives, notícies, informació que expliqui d'alguna manera que el tancament a casa està servint d'alguna cosa, notícies que ens facin veure que el tractament ens arribarà aviat, perquè si això no passa, el repte comunicatiu serà encara major pel que fa a la gestió de les emocions de les audiències.